Du kannst hier verlieren. Verlieren, du musst immer gewinnen. Und deshalb bin ich hier. Guardiola ha deixat clar que ha anat al Bayern per guanyar. Aquestes són les primeres declaracions que ha donat a la televisió del club alemany i han estat just després de la seva presentació. Erste Mal hier in Bayern. Er hat als Fußballspieler, als Trainer, zweimal bewohnt. Aber die ganzen Leute an dieser Seite mit Kathleen und Kirsten Konstanz und Sonja Gaudino, Matthias Kalle. Aber es ist nicht einfach, in New York zu sein und Deutsch zu lernen. La televisió del Bayern ha penjat aquestes imatges de la sala de premsa durant la presentació. Les que també han estat amb les càmeres han estat la seva dona, la Cristina, i també la seva filla gran, la Maria. Les dues han estat fent fotografies durant tota la roda de premsa. Després de la presentació, Guardiola ha fet una visita per les instal·lacions i ha rebut les claus del seu cotxe nou. Vicente del Bosque ha volgut felicitar el tècnic i li ha desitjat molta sort en el seu nou club. Primero porque tiene mucha capacidad. Tiene muy buenas cualidades y segundo porque tiene un excelente equipo. El que també ha rebut moltes felicitacions avui ha estat Leo Messi, ja que avui ha complert 26 anys. L'argentí, per celebrar el seu aniversari, ha anat en vaixell amb els seus dos germans, el Rodrigo i el Matías. Aquesta és la imatge que ha publicat el Matías al seu compte de Twitter. Demà tornarem amb un nou Info Barça a les 5 de la tarda, però ja sabeu que trobareu tota la informació del Barça actualitzada a la tdp.cat.